Francisca Stadelman Meyer, del Departament de Cultura de l'Ajuntament de Mútens. Sí. Aquí també, al meu costat, la presidenta, la Concepció Cuner, que farà els honors, a part de ser una mica la mare de tot això, traduirà a la senyora Francisca perquè ens entendrem més bé. Sehr geehrte Frau Kühner, liebe Mitglieder des Centre Català Basilea, sehr geehrte Damen und Herren der Vereinigung der Katalanen in der Schweiz, Cosa Nostra Suïssa. Es dona les gràcies pels 40 anys que tenim, que estem celebrant, i sobretot que li encanta Barcelona, li encanta tota la tradició catalana, des de, bueno, el Barça, tot ple. A continuació, doncs, en Joan li adreçarà també unes paraules que, Concepció, si li pots traduir. No, jo no m'enrotllo gaire, passa que quan agafo el micro intentaré ser breu. Jo, bàsicament, el que vull és agrair molt que ens hagueu convidat per participar en els vostres actes del 40è aniversari, i agraeixo també molt a la Major de Cultura que ens hagi rebut. Ens hem tingut que excusar perquè malauradament les nostres autoritats no han pogut venir, però sí que els portem en el cor, i d'alguna manera les 58 persones que han vingut de diferents entitats, més els geganters de Taradell, més els amics de l'Orfeo, és a dir, hi ha una majoria de gent que ha volgut representar la colla de geganters juntament amb el grup de música, suplents, per cert. Doncs res, que us agraïm moltíssim que ens hagueu rebut d'aquesta manera, i llavors també ens emociona molt fer catalans fora de les nostres terres, i que quedi ben clar que ser català vol dir ser català i prou, no vol dir res més. Fer de català vol dir fer de català, amb majúscules, amb negreta, i sobretot subratllat i en cometes, i que algú se n'enteri. Catalunya i prou. Visca Catalunya! Visca Múlten! Visca! That house de Mútens? Sí? Jo voldria avui poder parlar un català clar i sincer. Lo que expresa la colla de Sant Vicent en la integración, en la igualdad, es algo que el país no ha aprengut encara. O sea, en meu país estem tots lluitant por esa integración. Cataluña sí, por eso yo los colores, las banderas, a veces no creo, pero esta bandera me ha llegado al corazón porque está lluitant por la seva llibertat. Visca Catalunya!
volem països catalans. No volem ser algú coneix el Manel Tuaga? Sí! Que és el que dona el Josep Maria, que també que s'aixequi, que s'ho mereix. És el partit de demostració del que és la cultura popular catalana. I a partir d'aquí anem per feina. I la llavors que si no m'enrotllo massa. I ara en sèrio, jo a mi fa molta il·lusió fer aquest pregó, perquè hi ha nassos que hagi de fer 1.000 quilòmetres per fer un pregó, un sardineta com jo, nascut a Arenys de Mar, volia dir... Poble del Cesc! Poble del Cesc de cultura, no igual com es fan amb els catalans, que ens tenen arraconats, que ens tenen espoliats i que ens tenen marginats. I això sí que és una cosa que ho hem dit de volta i no me n'amagaré pas de volta. Els catalans ara acabo ja, no m'enrotllo més perquè... Els catalans som gent d'un país molt petit, però molt petit. Mireu si és petit, que ens sentim molt orgullosos de ser catalans. A Sant Vicenç, a Barcelona, a Massachusetts, a Basilea on sigui. Mireu si som capaços de trobar-nos els catalans i som catalans. I quan es diu catalans, catalans i prou, que ningú barregi. I el que hem de fer és aquest missatge de que ser catalans vol dir ser catalans. Amb la dreta, subratllat, com he dit abans, entre cometes. I el que hem de fer és intentar fer ressò de l'espoli que estem rebent constantment del govern espanyol. I no em vull posar dramàtic, però és així. Les obligacions constants que estem rebent els catalans no hi ha dret a que ens estan fent. Per tant, catalans de Basilea, catalans de Suïssa, catalans de Sant Vicenç, de Taradell, hem d'aconseguir que els nostres fills es mereixin tenir una Catalunya triomfant, rica i plena. Però sobretot, una Catalunya lliure. Que puguem decidir quin és el nostre camí. I no vinc a 1.000 quilòmetres per dir-ho, perquè jo, qui em coneix sap que ho dic allà també. Però jo penso que això és necessari. És necessari fer el ressò aquest. Ens hem de sentir orgullosos de fer de catalans, no de ser catalans, de fer de catalans. Independentment d'on hagin vingut el seu origen de naixement, és igual. Per tant, jo us dic i us recomano, crideu a mi, visca Catalunya! Visca! Ensenyant
Bueno, no sabrà són els nostres 3 gegants, que els vam portar de miniatura perquè tingueu un record dels 3 gegants, en Bobo, l'home Iber Grassa i el gegant petit Autorissós. Com a president de Suïssa, em quedo amb la boca oberta amb el que ha fet l'ASEL pel seu 40 aniversari i desitjo que l'any que ve, que fem el 50 aniversari de casa nostra de Suïssa, almenys arribem a la mateixa altura. Moltes gràcies per haver vingut. Compteu amb nosaltres. El que calgui. I visca el casal de tot Suïssa i tots els altres estan aquí. Ara no cobres, A veure, fort, Molt bé, va. Molt bé, Didac. Un aplaudiment. A veure, què més podem fer? Ai, ai. Bueno, ja anem acabant. Una última ascensor. No vagi sempre ficant el nas per tot arreu. Karl-Heinz, xatet, tresoret de la mamà. Mou-te una vegada, perquè si no la mamà arribarà tard avui. I una cosa, Karl-Heinz, no tens que tornar a fer caca. Saps? Ja has fet una vegada, ja tinc el sac ple. Amb una vegada és suficient. Per passeig una vegada ho accepto, però no més. Arribava el moment pitjor que sonar el handy. Ai, ai, ai. Aló, sí? Ah, ciao, el Menechilla. Què? Has arribat a casa? Ara vinc. Loli, Loli, no estiris, no estiris. Loli, Loli, no estiris. Tu no es pot anar. El saquet diví. Loli, mou-te, sisplau. Mira. Una botifarra per al Karl-Heinz i uns sossets per la Loli. Ai, ara sí que venen. Maco, ara venen. Ara no hi ha problema. Ai, ai, ai.
que posa la colla de gerantia de Sant Vicenç de Montalt amb motiu del 40è aniversari del Centre Català de Basilea amb una gran abraçada, 29 del 4 del 2012 i amb tot l'efecte. Catalana, tant si es vol com si no es vol, no hi ha guerra més ufana, sota la capa del sol, sota la capa del sol. Estai en primavera, de la pàtria ciutadà, que vas fidels en pau i en guerra, si es va aixecar tota la terra, contra els traïdors no els tirans. Som catalans, la nostra pàtria és Catalunya. Som triomfant, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent tan ufana i tan suprema. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta, per quan vingui un altre juny, esmolem ben bé les eines. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Que tremoli l'enemic, envaint la nostra encesa.